L'emblemàtic parc del Gulliver de València es prepara per a reobrir les seues portes en octubre d'aquest any. Tancat des de la pandèmia i també a causa dels problemes de deteriorament de la figura, les instal·lacions porten sense rebre visitants més d'un any. Em sembla molt important ressaltar que aquesta obra es va inaugurar en 1991, uns pocs mesos abans de les eleccions, de l'entrada de la senyora Barberà, per cert, uns mesos abans, i per tant en aquests moments ja du més de 31 anys. Per tant, necessitaven una remodelació. Jo crec que heu estat veient la remodelació. La primera cosa és fer visible el Gulliver des de fora, perquè hi havia una tanca que no ho permetia. La segona i molt important és fer-la accessible i una sèrie d'elements que jo crec que són molt fonamentals, que és sobretot que les persones que tenen els xiquets jugant així puguen tenir uns espais per a sentar-se, per a gaudir, etc. Hi ha obres de manteniment que s'han de fer ja amb més profunditat. Aquesta costa no arriba al milió d'euros, però se'n va entre les obres d'entrada i concretament les obres interiors, puja un poquiu de 900.000 euros en total. Per tant, és una cosa... A veure, això jo ho vull marcar. Vosaltres sabeu que nosaltres en octubre espero que podrem celebrar ser capital europea en 2024, i aquesta obra nosaltres volem posar-la d'una manera clara com una obra en la qual l'espai verd és un espai pensat per a les persones. És una rehabilitació integral, és la primera rehabilitació integral de la figura i de tota la instal·lació, de tota la infraestructura del Parc del Gulliver des de la seva inauguració. És evident que necessitava una rehabilitació perquè la figura estava deteriorada i per tant havíem de rehabilitar-la per a garantir també la seguretat dels xiquets i xiquetes quan se tiraren pels tobogans i quan l'utilitzaren. Resoldre, com ha dit l'alcalde, els problemes d'accessibilitat, perquè la normativa d'accessibilitat ja ha canviat i per tant havíem d'adaptar-la i sobretot fer-lo més permeable, no? En aquest canvi de la tanca perimetral, que el que fa és que des de fora, des del Jardí del Túria, es pugui veure la figura, es pugui disfrutar, és un element fonamental de la ciutat. Jo crec que és el parc infantil més simbòlic de la ciutat, és un exemple també a nivell nacional i internacional, perquè és un parc d'unes mides impressionants, on els xiquets pues, tenen aquesta sensació d'estar jugant amb un gegant, que és la idea, no? del Gulliver, i sobretot pues, crear zones d'estància importants per a els pares, mares, tutors, germans, amics, que puguen vindre amb els xiquets i xiquetes per a disfrutar, per a tindre espai també d'ombra, no? Hem conservat la major part de l'arbrat, només en algun cas que estava, pues, que ja no era viable l'arbre, pues, s'ha llevat, però hem conservat tot l'arbrat i per tant pues, hem creat un lloc amable que encara queda per acabar en les pròximes setmanes, però que ja es veu pràcticament en la recta final de l'obra. De les obres previstes, el vicealcalde ha assenyalat que la figura està sent rehabilitada completament amb la reparació de la superfície, també dels elements complementaris. Un treball que veurà la llum en octubre amb una festa dedicada a la infantesa.